Bé, bon dia, som la Marta López i en Xavier Pujol, som dos estudiants de diferents facultats i us explicarem una mica això, cap a una nova visió de l'aprenentatge universitari, d'acord? Nosaltres entenem que, donat el món en el que vivim, fruit de la globalització, les noves tecnologies, entre d'altres circumstàncies, l'aprenentatge actual ha canviat molt, però les pràctiques que es continuen fent a les universitats continuen sent industrials, és a dir, amb un concepte en el que l'estudiant és consumidor d'informació i, per tant, la seva participació o el seu, com ho diríem, la seva participació o engagement en aquest procés no és molt actiu, d'acord? Per tant, què entenem per participatiu? Participatiu és això, una involucració dels estudiants en els seus processos d'aprenentatge, on el compromís que adquireixen a través, tant pot ser del sentit de comunitat com els seus companys, entre d'altres persones que formen comunitat, com les noves tecnologies propicien que tant els estudiants com nosaltres, entre d'altres agents, afavoreixin l'aprenentatge de tots nosaltres. Ara bé, és possible actualment aquest procés o aquestes metodologies? Això és un dels nostres interessos, investigar com metodologies participatives poden transformar un aprenentatge més adaptat en el món en el qual vivim. Un altre aspecte o metodologia que estem nosaltres intentant investigar és el codisseny. Què entenem per codisseny? Codisseny és una metodologia en la qual els professors, els estudiants i els investigadors junts codissenyen el que seria un escenari d'aprenentatge. Què entenem per escenari d'aprenentatge? És tot aquell seguit de seqüències o escenes en el qual hi ha diferents agents i propicien l'adquisició d'uns continguts, uns coneixements, però en la participació dels tres agents. És a dir, tots ells treballen conjuntament per adquirir o assolir aquells coneixements o continguts. No com ara que passa que la posició del professor i la de l'alumne hi ha certes barreres. I això és un dels aspectes que nosaltres estem investigant. I ara la meva companya us explicarà una miqueta més. Bé, un altre aspecte que us volem presentar és l'ubiquitat. Puja. No se'm sent? Sí. L'aprenentatge ubic. Si tots nosaltres ara ens haguéssim de posar a escriure una llista de tots els llocs on aprenem o som conscients del nostre aprenentatge, aquesta llista seria ben llarga. Des de YouTube fins a la universitat, llibres, al bar amb els amics, internet, molts llocs. Per tant, actualment estem realitzant un aprenentatge ubic, encara que molts cops no ens donem compte, un aprenentatge que combina diferents llocs, diferents espais, temps, tecnologies i entorns socials. Què passa? Què implica això? Això implica que les barreres entre l'aprenentatge formal i l'aprenentatge informal es trenquen. Tot allò que aprenem dins les institucions educatives com poden ser la universitat es barreja amb altres pràctiques i altres experiències que tenim fora d'aquest aprenentatge més formal. Per tant, aquest aprenentatge ubic el situem dins d'un paradigma cognitivista. Aquest paradigma ve de la psicologia i ens diu que és un procés de connectar nòduls o connectar fonts d'informació especialitzada que prové de diverses opinions i diverses fonts d'informació. D'aquesta manera, el coneixement que nosaltres adquirim no és localitzable ni tampoc és acumulable. Com abans comentava en Xevi, les institucions educatives que servien a aquesta societat industrial que hi hem passat sí que tenien un coneixement localitzable que era dins de la universitat on el professor transmetia aquest coneixement i els llibres, però ara actualment aquest coneixement ja no és acumulable ni el té només el professor, sinó que està dins d'una xarxa de connexions com pot ser internet i la universitat també i altres institucions. Per tant, cada cop més aquests processos que es troben dins dels entorns digitals s'estan convertint en coneixements ubicus, ja que a través d'eines socials com per exemple wikis, blogs o software socials, tothom pot produir i difondre coneixement i donar-lo a conèixer a la resta del món.
Per tant, l'aprenentatge que nosaltres estem analitzant és entès com a continu i es prolonga durant tota la vida. I el nostre treball es tracta d'analitzar aquestes pràctiques que combinen aquest aprenentatge formal i aquest aprenentatge informal fora de la universitat. I l'últim element que us volem presentar és aquesta obertura del coneixement. El moviment Open Access el que intenta és donar obertura a la difusió de coneixement científic i, per tant, com es tradueix aquesta difusió de coneixement científic dins del món educatiu? Doncs a una obertura de continguts, de recursos i de material docent. Si aquest Open Access procurava proporcionar al principi aquesta obertura de coneixements, ara per ara, a part d'aquests coneixements lliures, també volem obrir pràctiques educatives, no només els coneixements. I això s'ha traduït en un exemple que us volem presentar, que segurament ja coneixeu, i alguns de vosaltres potser heu participat, que són els MOOCs, els Massive Open Online Courses, que són cursos oberts i gratuïts que ofereixen diverses universitats, sobretot les de prestigi, i el que s'ha trobat que aquests cursos el que permeten és obertura de coneixements a molta més gent i també nous formats educatius que anteriorment no s'havien donat a conèixer. Tot i així, també trobem algunes dificultats en aquests MOOCs i és que es prioritza la quantitat envers la qualitat i també que la taxa d'abandonament d'aquests cursos acostuma a ser bastant alta. Per això, amb aquesta pinzellada que us hem donat d'aquests conceptes del nou aprenentatge, nosaltres investiguem les pràctiques que s'estan donant a terme dins d'aquest context i això és tot. També per intentar introduir noves metodologies dintre la universitat més properes a com aprenem nosaltres com a estudiants i com a joves que utilitzem les noves tecnologies de manera invisible i que estan integrades a la nostra vida i a la nostra quotidianitat. També va una mica per aquí el nostre treball. I res, dir-vos això, moltes gràcies i disculpeu també per fer-ho una mica en català. I ja està, moltes gràcies.